que se n'anem a pique, per favor, injecció de diners públics per salvar-nos. Diners públics, així de tots nosaltres, no? Molt bé, bueno, doncs va. Alguns dèiem, escolta, no era el risc del capitalisme que vostè assumia el risc i per tant se quedava els beneficis, perquè quan tenien beneficis no venien a repartir-los, no? Però bueno, va. Ànima de bon cor que som les persones van dir, vinga, injeccions de diners. En aquesta injecció de diners, evidentment, els estats que han injectat aquests diners s'han empobrit, s'han endeutat. Perquè aquests diners no els portaven en calderilla, perquè eren molts diners. Doncs els estats s'endeuten per fer la injecció als bancs. I acte seguit, els especuladors financers comencen en aquest deute que s'ha generat per salvar-los a d'ells el cul, se pot dir cul a aquestes hores ja, no? No n'hi ha xiquet. Per salvar-los a d'ells el cul, va i resulta que comencen a especular en el deute dels països. I ahí està, que si Portugal, que si me rescatan, que si no, Grècia, que si està en la picota, que si no. I tu dius, serà això possible? Que estos, que ens han generat el deute per la seva avarícia i hem tingut que prestar-los diners ara, per haver-los prestat diners, ells estan jugant en el nostre deute i llavors ens diuen, i ara apretar-se el cinturó, a baixar salaris, a congelar pensions. Que no pot ser, és que ara vinguen i diguen, reforma laboral, i Zapatero, amén. Zapatero, que fa 4 anys dia, no os fallaré, yo estaré con los débiles y no con los poderosos, va, pum. Diu, la primera, reforma laboral. Baixar el salari als empleats públics, que ja vegeu quina responsabilitat tindran en la crisi. Congelar les pensions i anul·lar prestacions socials, com el tema de l'ajuda al naixement, etc. Ara, a pagar-lo poca ropa. I al rengló seguit, reforma de les pensions, a treballar 38 anys i mig. És que estem així. Vosaltres, que sou més joves, no sé quants tindreu que treballar i damunt no n'hi ha. Això és la raó per la qual les decisions econòmiques tenen que estar al servei del ser humà i per tant tenen que estar preses en òrgans democràtics, que la gent trie. Dirà, però és que no és possible, el sistema... Miren, sí que és possible, en Islàndia ho han fet. En Islàndia van anar a la banca d'Islàndia, que era una de les més trapissoneres que en tenien també, per ahir, i van dir injeccions de diners, i el poble d'Islàndia va dir, quieto parao, com que injecció de diners? Anem a fer un referèndum. Van fer un referèndum. I li van fer tururú pajarito a la banca i van dir que els diners públics per a la gent. Perquè també podien haver fet la injecció d'anar-li els diners a la gent. I la gent que els posa al banc. Però a més estan en el banquillo acusats penalment tots els que han fet el desaguisat. I en acabant ara estan fent consells populars, està reunint-se la gent, els veïns, i ara estan proposant una normativa per la qual no se puguen acumular en mans d'alguns rics els mitjans de comunicació. Per que la informació no pugui estar en mans d'aquells que més diners tenen. Només llevant els gastos superfluos, la quantitat d'assessors que tenen diputacions i direccions generals, assessors d'estos posats a dir que uno no sap molt bé en quina plantilla estan ni què fan, és que així han arribat molts diners, però s'han quedat 4. No han servit per a crear ocupació, ni han servit per a distribuir riquesa, ni han servit per a crear benestar. Doncs només en això, en llevar despesa superflua i racionalitzar el que és l'economia recreativa i especulativa, podrien crear-se 50.000 llocs de treball. 50.000 llocs de treball és de veres que només és un 10% de l'atur que tenim, però serien 50.000 llocs de treball. Transmetre que un missatge d'amor a la igualtat és impossible sense uns serveis públics de qualitat. Jo suposo que vosaltres, en els ajuntaments, el que són serveis públics i serveis socials en la que està caient, sabeu el que és gestionar-lo i la importància que té per a una societat que els serveis socials en un moment de crisi tan gran, les dues grans polítiques d'una institució han de ser crear ocupació i pal·liar la pobresa que pugui haver. Avui en dia ja hi ha famílies que han de pensar què paren en taula avui per poder parar en taula un plat el dia 3. La Generalitat Valenciana tindrien que multiplicar per 5 el pressupost de renda de ciutadania, que és la renda que se li dona a la gent que ja no té cap ingrés, i per poder tirar-se alguna a la boca per ells i pels seus fills, per 5 hauríem de multiplicar per a comparar-nos en les comunitats autònomes del nostre entorn. Per tant, que n'hi hagi una educació infantil de 0 a 3 anys. I els ajuntaments no poden suplir això perquè no tenen finançament. És imprescindible que igual que n'hi ha una xarxa pública que tu al nano el pots dur als 3 anys al col·le, el pugues dur a partir dels 7 anys. No només per conciliació de la vida familiar i laboral, que també, sinó perquè és important per a la formació. Nosaltres som una comunitat autònoma que té el 40% de fracàs escolar. Euskadi té el 12%. Això vol dir que els xiquets valencians són més bobos que els xiquets d'Euskadi? Jo no me puc creure això. Jo crec que els xiquets són igual d'espavillats en tots els postos. El problema és que no n'hi ha una inversió i una prioritat en educació. I el problema és que
I jo, fins els més egoistes, sempre els dic, escolteu, tots en algun moment de la nostra vida podem ser dependents. Per un accident, per al pas del temps. I tots podem tindre algun dependent al nostre càrrec. I per tant, ens convé que això estiga ben desenvolupat. Sabeu, en l'Observatori Estatal hi ha un observatori que mesura a veure qui ho fa bé i qui ho fa mal en el tema de la dependència. De 0 a 10, sabeu quina nota tenim? Un 1. 10 és el millor, I 0 el pitjor, igual que en el col·le, vamos. No és raonable, ni és just. A igual treball, igual salari. Tu estàs treballant en una xarxa pública. Com un auxiliar que fa la mateixa feina l'ha fet que en l'Hospital de Manises o en l'Hospital de Denya o el de la Ribera, té que cobrar més. A la Ribera cobren millor, que estos últims. Els de Manises i tal cobren encara pitjor. Volen aplegar als salaris de la Ribera, no? No és possible, no? No és possible. Camps, desde luego, va al PSET a operar-se, no? No sabem si ha fet la llista d'espera, per cert. Que fa tot el món. Hi ha molta gent en hernia discal, Perquè una hernia discal li fa igual de mal a Pepe Desconegut que a Francisco Camps. I per tant, si Pepe Desconegut té que estar en llista d'espera, Francisco Camps de l'amor a la terra. Perquè mireu, la vida d'ací 40 anys, en este planeta, els científics ja estan d'acord que la vida d'ací 40 anys començarà a ser difícil per al ser humà. Per tant, ja no podem estar pensant, jo sempre dic, fins el més egoista ja ha de pensar que no és una generació d'ací 25 generacions que jo no coneixeré. És que els teus fills, els que ara tenen 10 anys, d'ací 40 tindran 50. I ja començarà a ser problemàtica i difícil per al ser humà la vida en aquest planeta si avui no canviem la política. I estem, efectivament, no és raonable que se gasten 12.000 milions d'euros. És que no m'eix, perquè és que per anar de València a Madrid en 90 minuts i que per anar de l'Alcúdia al Politècnic tant és el mateix que per anar de València a Madrid. No és raonable, aquesta quantitat, 12.000 milions d'euros. La quantitat de coses que se poden fer, la quantitat de cotxes que pots llevar, que contaminen i que produeixen el canvi climàtic. Nosaltres des de Compromís que hem dit? Invertir completament la concepció que n'hi ha de mobilitat. Ara, la mobilitat, el rei és el cotxe privat. Ha de ser al revés. Primer el peató, ciclista, el transport públic, diguem, per ferrocarril, que és menys contaminat, després el transport públic col·lectiu, de tracció mecànica, de mecànica de petroli, vull dir, i ja, finalment, en últim lloc, el cotxe. Però l'últim, no el primer, no el rei de la creació. Aigua de qualitat. El xúquer viu. Aigua per a tots si estem matant el xúquer? Això té sentit? Això és raonable? No ho és, no ho acord verd. I és moure l'economia, però canviant la mentalitat, des d'un punt de vista ecològic. És a dir, a través, a més, de la innovació, de la investigació i del desenvolupament, crear llocs de treball que siguin nets. I n'hi ha un mercat, i vos posaré un exemple, la venda de cotxes, però pujava la venda de cotxes híbrids. És a dir, n'hi havia un mercat de gent que vol consumir, diguem, en un sentit ecològic, un cotxe que contamina menys, perquè cotxes que no contaminen encara no existeixen, i veritat, caïa en picada la venda de cotxes, però la venda de cotxes híbrids pujava. Societat biològica, sabeu que Espanya és el primer exportador europeu de productes biològics? Això no ho sap quasi ningú, perquè això no hi són els telediaris. Però Espanya és el primer país exportador de productes biològics, que vol dir que no estan tractats al camp, que no està tractat en pesticides i coses d'aquestes. És una agricultura natural, com la feien els nostres avis. Doncs som en la cua de consumidors de productes biològics. I així hem tingut uns governants que s'han cregut que per fer edificis grans i per fer grans coses que entraven per la vista era la millor política. La política dels edificis com l'Àgora. Sabeu el que és l'Àgora? Heu anat a veure-lo? Encara no? Doncs aneu que l'heu pagat i la pagaran els vostres fills. Però és un edifici que han posat allí en la ciutat de les arts i les ciències, que està allà com una plòxina, clar, que baixin en terra, està sense acabar, perquè li falta la boina, perquè la troba tot li posa boina, però això li falta, no? Però aquest edifici val 100 milions d'euros, per redonir. El PP diu que 90, la premsa que 113, jo dic, pues 100, per ser justa. Fan una setmana al tenis i una altra setmana la hípica la fan. De ser que en un llac per fer la hípica, és que els vestits usats per la roba, la moda. La Fashion Week, que en valencià no parlen però en anglès
paga una mica. Després fa la Fashion Week i tal, i per 2 setmanes a l'any que obrin això, ens han gastat 100 milions d'euros. 100 milions d'euros, com us deia abans, és el que val un hospital comarcal, és el que valen 27 centres de salut, 27 centres de salut, o 20 centres escolars. Nosaltres diem, i aquests 100 milions, per favor, no els invertiu en una clàpsida, encara que sigui la més gran del món. Invertiu-los en serveis públics, en educació, en sanitat, perquè a més ja tenim contenidors per a coses. Nosaltres anem a la política de lo xicotet, d'allò que realment ens fa feliç tots els dies, de la política de la felicitat de tots els dies. Uno pot ser molt feliç un dia que va a la Fórmula 1 en València, que també costa 90 milions, és que aquí van de 100 en 100, és que ho saps, és que han gastat, com no són seus, de 100 en 100. La Fórmula 1, el que costa la Fórmula 1, tu vas un dia i dius, que feliç va, has de portar el teu nano al col·le. I potser estudia en un barracó. I a més, si no tens sort que és un barracó de primera generació, que ja n'hi ha barracós de tercera generació que justament quan plou ja no poden estudiar, ja no tenen que anar-se'n a sa casa. La tia ens contaven allà en Castelló que n'hi ha un col·legi que quan plou tanca, perquè els barracons sí, s'inunten tots i tenen que tancar. Portes el nano al barracó i ja no te fa molta gràcia, i potser ta mare resulta que està en una llista d'espera perquè li operen el genoll o l'hèrnia discal, perquè com no té la sort d'estar en el govern valencià té que fer la llista d'espera. O potser tens una persona dependent al teu càrrec i no tens com cuidar-la perquè no tens la llei de dependència desenvolupada. O, està molt bé fora la Fórmula 1 però no tens un equipament esportiu per a practicar tu l'esport. I aleshores dius, escolta, potser aquest dia a la Fórmula 1 me vaig ficar eufòric i molt feliç, però potser si jo tinguera tot això arreglat seria tots els dies un poquet feliç. Jo crec que no se pot entendre la política sense un concepte previ que és la fraternitat. Si nosaltres no tornem a creure que el ser humà és germà del ser humà, visca on visca, tinga treball o no tinga treball, sigui la seva situació econòmica, tinga l'origen que tinga, parle la llengua que parle, tinga el color de la pell que tinga, que som germans i per tant hem de ser capaços des de la política i des de la societat de fer una xarxa de la qual no se caiga ningú, ni per raons de no tindre treball, ni per raons de tindre una discapacitat, ni per raons de no haver tingut tanta sort en la vida com altres. Que si no som capaços d'entendre que la política ha de servir precisament per als més vulnerables i per a germanar-nos i per a fer una xarxa de la que o se'n sortim tots o no se'n surten. Mònica, però això que tu dius de la fraternitat i tal, però és que això és complicat, no? I la gent té molts diners i és molt poderosa, i és de veres, no? A la gent poderosa la mouen sentiments humans molt potents, no? És de veres. L'avarícia, la codícia, l'enveja, tots aquests sentiments les persones els tenim, totes les persones, no se'n salvem ningú, no? El que passa és que intentem això controlar-ho, no? I són sentiments que donen molta energia i que són molt potents, no? No són que creus millor que els altres, no? Me venen a la ment alguns, no? Quan estic descrivint-ho, no? Però sabeu què passa? Que n'hi ha un sentiment humà, perquè els humans som així, no? Tenim els dos costats, no? Som capaços de lo pitjor i de lo millor. Però n'hi ha un sentiment que li pot a tots estos, a tot això, a l'enveja, a la rancúnia. N'hi ha un sentiment humà que pot en tot això, que és l'amor. Per això ja des del principi us he dit que volia compartir amb vosaltres un missatge d'amor i per això, des de compromís, en aquests 39 dies que queden fins les eleccions, no anem a demanar-li a la gent el vot, no? Simplement anem a intentar compartir un missatge d'amor. Moltíssimes gràcies. Mira, perquè això fa callar. Un abús de veure.